Aquest és un dels edificis que té en construcció l'Ibavi. És a Palma, al barri de l'Amanecer. Una construcció amb materials de quilòmetre zero, com la posidònia per fer els aïllaments i el marès. Aquí l'any que ve hi haurà 8 habitatges nous de lloguer social i el solar, que està just al costat, se'n faran 19 més. En total, a tot Balears, l'Ibavi té en marxa la construcció de més de 500 habitatges. Són 502 que estaran iniciades, acabades o rehabilitades el 2020, perquè després també n'hi ha 184 previstes d'iniciar el 2021, més 43 del programa de Cohabita. Aquestes se sumaran a les 1.800 existents, però són insuficients per la gran demanda que hi ha. Hi ha 8.200 famílies en llista d'espera. La gran majoria, prop de 5.500, es troben a Mallorca. A Eivissa n'hi ha més de 2.000, a Menorca al voltant d'unes 650 i, finalment, a Formentera, 91. És l'única illa on, ara com ara, no hi ha cap promoció d'habitatges prevista. I tenim 14 habitatges allà, però sabem que el Consell Insular d'allà té moltíssim d'interès i fa feina de valent per cedir-nos aviat sòl públic per poder construir més habitatge. A finals d'enguany o a principis del que ve sortirà el primer plec de condicions perquè empreses privades puguin construir i gestionar durant 50 anys pisos de lloguer social.